La clau de Toni Solà, amb Maria Xinxó. El podcast per donar vida als anys. A cada capítol, un convidat. A cada convidat, un problema. I a cada problema, la clau. En Toni Solà la té. A punt per conèixer-la? Comencem. Hola a tothom, molt benvinguts. Avui ve a buscar la clau un home de Barcelona de 66 anys. És doctor i ha estat al capdavant de les institucions de salut públiques més importants del país en segurament l'època més difícil i apocalíptica de totes, la de la pandèmia. Doctor Josep Maria Argimon, benvingut a la clau. Moltes gràcies i sobretot moltes gràcies per haver-me convidat. Gràcies a Toni i a tu, Maria. Jo no sé si saps on ets prou conscient que aquí en aquest podcast fem una mica de màgia, perquè tenim el nostre solucionador de capçalera, la persona que té la clau per millorar la qualitat de vida. Toni Solà, benvingut i moltes gràcies. Sí, gràcies a tu. A vosaltres. No tinc la clau, però si no la tinc a vegades la busquem. I la busquem amb convidats que ens puguin ajudar a trobar-la. Primer, m'agradaria saber, has anat mai a la consulta del Toni Solà? No. No, perfecte. Jo consulto poc, Haig de ser. És a dir, jo de totes les recomanacions que el faci, sempre s'han de prendre molt amb pinces. Consulto poc. Perquè tu ja tens les teves pròpies recomanacions. Segueixes el teu ritme. No, perquè jo faig molta negació. Ja ho explicaré, Molt bé, home, ens ho està posant difícil, això. Molt bé, interessant. Està bé. A veure, situem una mica. El doctor Argimon ara mateix és el director d'Infraestructures Científiques de la Fundació Pasqual Maragall, que jo crec que la majoria de gent ja sap també que una de les potes principals d'aquesta entitat és esbrinar què passa al cervell, què passa a dintre, quins mecanismes s'acaben atrofiant per acabar desenvolupant l'Alzheimer. Per tant, amb el doctor Argimon, a partir d'ara Josep Maria, tindrem molts fronts oberts, molts problemes que tenen la seva clau, que li hem de trobar a través del Toni Solà, però n'hi ha un d'entrada que passa per una paraula que jo no havia sentit mai a la meva vida i que crec que vosaltres dos, Josep Maria i Toni, la coneixeu molt bé, que és la sarcopènia, que d'entrada dius, ben no sona això de la sarcopènia. Qui m'explica? Perquè tots dos em podeu explicar què és, però li deixem al Josep Maria que arrenqui amb què és la sarcopènia. Bé, en principi és un problema de salut, és una malaltia reconeguda ja per l'OMS des de fa bastants anys, des de l'any 2016, si no recordo malament, i que va molt lligada al fet d'envellir. I això va lligada als anys, però també és veritat que en alguns moments es pot esdevenir patològic i sobretot va lligat a una pèrdua de massa muscular, que tots es van produint, tothom la va tenint a mida que va fent més anys. El que és molt, però molt important és saber que la sarcopènia la podem previndre i sobretot la podem frenar. Aquest és un punt important. I la prevenció, i aquí ja li deixo la paraula al Toni, la prevenció, com sempre, quan abans, millor. I més amb aquest tipus de prevenció que el Toni ens explicarà segur. Digues, perquè... La paraula sarcopènia no l'has sentit, però la sentiràs. L'important és que la sentis i que en parlem. Ja m'hi vaig familiaritzant. I fins ara teníem un altre concepte, l'obesitat, i semblava que era tot l'obesitat, i ara tenim la sarcopènia, i de fet hi ha un concepte que és l'obesitat sarcopènica, que ja és la bomba, que és gent amb excés de greix i amb sarcopènia. I sarcopènia és això, Pèrdua de la massa muscular. Sí, la sarcopènia no hi ha una definició perfecta, n'hi ha diverses, però es podria definir com la pèrdua de massa muscular, de funcionalitat, de força, vinculada a l'edat o qualsevol situació patològica o d'estrès. La sarcopènia, el que la gent a vegades no pensa, és que comença a partir dels 26-27 anys. De forma molt incipient. Exacte. Ja he begut oli, és que ja hi som. No es nota. Aquestes edats no es nota, però comença. Però se sap o s'estima que dels 26 als 40 cada dècada es perd un 8%. De massa muscular. Sí, exacte. De massa muscular, de força, de potència. A partir dels 40, cada dècada un 8% més, un 8-9%, i a partir dels 70 un 15% cada dècada. Ja, la cosa s'accelera. Amb la qual cosa és molt. Això no vol dir que no hi hagi res a fer, sí que hi ha a fer. Llavors el que hem de saber és primer que passa això, que és un procés natural, o sigui, no passa res, però sí que hem de començar a treballar-ho quan abans millor. Llavors, pot ser que algú estigui millor als 40 que als 20 o 26? Sí, si als 26 no feia res i als 40 fa, pot ser que arribés a un punt més alt als 40 que als 26.
però mai arribaries on podies arribar als 26. Aleshores, és un procés natural, no hem de tenir por, però sí que hem de fer coses per prevenir. I cada vegada l'esperança de vida és més llarga, amb la qual apareixeran coses com això, que abans no teníem i ara tenim. Dèiem, hem obert també aquí moltes carpetes, dèiem que això comença molt d'hora, no? Amb 26-27 anys ja comencem a perdre aquesta massa muscular, però no s'acaba de notar fins més endavant. 66 anys, t'he presentat, Josep Maria. Notes la sarcopènia? Home, no, jo el que noto, que és el que jo crec que nota tothom, que els 60 no és igual que els 50 o els 50 no és igual que els 40. I això sí, però des d'aquest punt de vista, i és el que jo també abans comentava, i comentava el Toni, home, es pot previndre. I la manera de previndre-ho és fonamentalment amb exercici i amb una dieta saludable i equilibrada. I aquest exercici, i sobretot ja cap a la gent gran, tenim la idea, no, tots, de que et recomanen o recomanàvem doncs, el caminar, certament, no? Tot el que és l'exercici aeròbic, home, i si pots fer alguna més, però en canvi també és molt important no només l'aeròbic, sinó el de resistència, és a dir, aquest entrenament de força, una força adequada a les teves capacitats, però que puguis utilitzar des de les peses o aquestes, com es diu, aquestes lones, aquests... Sí, gomes o... Exacte, no? És a dir, això és molt important perquè aquesta idea de la força sembla que és per la gent jove que... Sí, no? sembla que a partir d'una certa edat ja només puguis caminar i natació com a molt. Sí. No, l'aeròbic i també el de força resistència. En aquest sentit, què podríem recomanar per una persona doncs que potser algú que no ha fet mai esport? La primera recomanació és tenir clar que cal fer això. O sigui, això és la primera recomanació, perquè llavors ens posem en marxa. L'altre és que entrenament de força és qualsevol cosa que puguis, una resistència que moguis el teu cos. Que pot ser per algú, un entrenament de força pot ser aixecar-se de la cadira. Per una persona molt gran que no pugui, el simple fet de fer moltes aixecades o de caminar ràpid pot ser un entrenament de força. Amb altres pot ser insuficient. Llavors tothom pot començar a fer coses. Per sort tenim aquesta evidència, que l'entrenament de força és bàsic, inclús potser més bàsic que l'aeròbic en aquestes edats. El que dèiem això de la sarcopènia és que quan veiem la sarcopènia? Quan un pacient no pot obrir una ampolla d'aigua, no? O quan li costa aixecar-se de la cadira. Però clar, això ja comença molt abans. En el cas de les dones encara un puntet més, tenir uns diferents tipus de fibres que encara necessiten més aquest entrenament de força. Amb l'entrenament de força, en el cas dels metges, que cada vegada recomanen més l'exercici físic, però encara potser ens falta un puntet més, com moltes coses, que anem avançant. Què és la dosis, de quina manera, com fer-ho, perquè una cosa... Vagi al gimnàs a fer entrenament de peses pot ser nefast per a algú. Aquí sí que necessitem professionals de l'entrenament que et valorin, i més quan estàs en una fase d'algú que té altres problemes, que et valori bé quina és la dosi justa i començar a fer coses. Tot el que sigui entrenament amb gomes. Jo aquí sí que recomanaria que és anar amb un preparador físic que tingui coneixements de fisioteràpia també i que et puguin avaluar bé què pots fer. I fer aquesta visita, demanar-li que t'avaluï i llavors que et digui com començar a fer aquest entrenament. Això seria la dosi més ideal. I a partir d'aquí arranques. Això, si fem un paral·lelisme, no? Que avui en dia parlem sempre de la medicina personalitzada i que cada cop anem a una medicina personalitzada, més personalitzada, clarament amb l'entrenament físic o amb la nutrició, no? És cert que pots donar unes pautes generals i genèriques, però al final això sí que ha de ser individualitzat i personalitzat per cadascuna de les persones. I això, si anem a algun centre esportiu, tenim la sort de que hi haurà preparadors físics, de que poden fer un entrenament més personalitzat cap a nosaltres i que sempre tens la persona. En el cas del nutricionista, 3/4 del mateix. Aquí sí que hem d'anar també a buscar aquesta dosis més dosis, vull dir, aquesta alimentació més personalitzada. En el cas que parlava la Maria, que jo crec que parlaves per tu, no? Que demanaves una mica aquesta part de dir què podem començar a fer, no? Jo sempre tiro cap a mi, o per una persona potser més gran. Parlàvem de que començaves a entrenar, no? I que començaves a fer més entrenament. Aquí sí que és diferent. Aquí sí que pots pensar 2 vegades a la setmana o 3, fer aquest entrenament de força i començar a fer coses, aquí pot ser un entrenament de força pensant que poden ser sprints també, que corren coses més curtes en vez de coses més llargues. Per tant, hi ha moltes maneres, i tot això pot ser interessant. O un entrenament de pilates que sigui intens. Podem començar amb això, o un ioga, que també podria ser una part que a algú li podria ser un suficient estímul. Per tant, tot això ja poden ser coses que podem començar a aplicar. I una petita cosa, que moltes vegades l'exercici físic és la medicina, que és com si tinguéssim un botiquín, que podem aconseguir molts beneficis, cada vegada estan més demostrats,
i és una cosa que hem de fer cada dia, o intentar fer cada dia alguna cosa. I és com rentar-se les dents. Algú pot dir, a mi no m'agrada rentar-me les dents, però ho has de fer. I si no t'agrada la pasta de maduixa, ho fas amb menta. Però has de buscar el que t'acabi d'agradar més, no? Exacte, i després, a part d'anar, doncs, per exemple, si pots anar a un gimnàs, a un centre esportiu, també hi ha coses a la vida quotidiana que tu pots aprofitar i que et serveix. Per exemple, pujar escales és perfecte, en el sentit de que treballes el quàdriceps, o, en aquest cas, també des de caminar, desplaçar-te, si pots. Anar a peu als llocs. Exactament. No? Tot això, que és de vida quotidiana, s'afegeix també a l'entrenament que tu després puguis fer molt més específic. Ja que estem en matèria d'entrenament i ja que en aquest podcast també a la clau volem buscar també la part més personal de cada convidat, m'agradaria que ens expliquessis, Josep Maria, el doctor Argimon, què és el que fas tu per entrenar-te, perquè em sembla que tu has trobat també una mica allò que t'agrada, la teva pasta de maduixa que sí que t'agrada a nivell d'esport, que és el córrer, el running, el Sí, jo corro. footing, no sé com es diu ja. I corro, jo tampoc no sé com es diu, jo corro, no? També ho dic, abans he dit que era de Barcelona, ho has dit tu, o que era de Barcelona a Barcelona, no? Abans de començar jo explicava, a més soc de... molt concretament d'una zona de Barcelona, jo corro per ciment, és a dir, jo això de córrer... Muntanya no? Mai, ciment. I algú em dirà, escolta, però els fums, els cotxes, etc. Però jo corro amb ciment. I sí, bàsicament ho feia per esvergir-me una mica, no? Perquè és el moment en què tu pots pensar, el moment en què penses i se t'acudeixen algunes coses, i després doncs, recordaré un company de feina, i jo sempre veia al costat de per on visc, que és per la vora de l'Arc de Triomf, doncs per allà passava encara la marató, quilòmetre 35. I jo veia la gent ja, quilòmetre 35, la gent ja van cansats, sí. Va tocada, no? Jo els veia, els mirava amb enveja. Pensava, ostres, m'agradaria, no? Mirava amb enveja, és a dir, aquesta idea de... I aquest company, que ell sí que és un corredor d'ultres, va dir, home, prova't amb una mitja marató. Això tampoc no és gaire científic, el que vaig a dir, però prova't amb una mitja marató, dupliques el temps i li poses un 20% més. I em vaig provar la mitja marató, va sortir bé, no? Vaig fer unes 2 horetes, una mica menys, vaig veure que acabava bé, no? Que vaig pujar a casa a les escales, no? Que ara estava bé. No et vas necessitar una grua. No, i em vaig apuntar a la marató, i sí, vaig fer el doble més el 20. Bé, i vaig aguantar. I a partir d'aquí, n'he fet algunes quantes, fins que va arribar la pandèmia, que estava apuntat en l'any 20, i això es va trencar. I com moltes altres coses, la pandèmia trenca moltes coses, i jo crec que em va trencar també la idea, que això és molt important quan corres, mental, no? És a dir, tu saps que has d'arribar, i per tant, el córrer és més que físic, que també has d'estar més o menys ben preparat, és molt mental, i això ja ho vaig deixar, i ara sí corro 4 dies a la setmana, però corro entre 12 i 14 quilòmetres només. És a dir, alguna vegada... No, però alguna vegada he intentat traspassar la barrera i dir anarem a fer 20, i no tinc la ment no està... No tinc la ment. La motivació no la tinc. I això creus que a què creus que pot... No, a vegades... O sigui, aquí no parlava... És un tema més de tenir aquest focus, aquesta motivació. De fet, ell ja té els maratons fets. Per tant, jo crec que aquí és buscar un altre objectiu, no? De dir baixar temps, o buscar aquest canvi, o algú que et motivi, que et faci estar actiu. Que et torni a agafar aquest coquet. Sí, però jo, per exemple, baixar temps mai m'ho havia plantejat, però soc poc competitiu. En aquest sentit, soc poc competitiu i, home, no m'havia plantejat mai baixar temps. És a dir, de fet, jo tampoc, corria cada dia, però no he entrenat mai. És a dir, jo no he fet un entrenament específic de marató. Era sortir. Ho ha fet fatal, No, jo ho foto fatal. Ara... Ho ha fet, no. Abans he dit, jo consulto poc, i és cert, però haig de reconèixer que el treball dels nutricionistes és molt important, i ara no parlarem de la feina anterior, però quan vaig ser conseller una de les coses que vaig fer va ser des de posar psicòlegs pensant en el benestar emocional, i per tant en treball comunitari en els equips d'atenció primària, vam demanar i van
entrar els nutricionistes en els equips d'atenció primària, també des d'aquest punt de vista comunitari, i els fisios. No ho dic des d'aquest punt de vista de que després jo soc poc... A vegades... Això passa. Sí, perquè quan les coses més o menys aquí passa que et van sortint bé i vas bé, no necessites a vegades aquesta consulta, però a vegades les eines que podem donar nosaltres o els preparadors físics és que al final, més ben entrenat o fent les coses millor, gaudeixes més, perquè et trobes més bé i encara i aquest gaudir més fa que ho disfrutis més i t'enganxis més. Amb el tema de la resistència, que al final la gent pot pensar córrer no és força, no, tot és força durant 42 quilòmetres que vas fent força apretant el terra. Per tant, l'entrenament de força és bàsic i la majoria de gent amb curses de llarga distància peten per dos temes. Tema digestiu, el sistema digestiu no és capaç de menjar o de beure, per tant, sense menjar i beure amb això no arribes, o dos, per un tema de força, que a nivell d'estructures no aguanten. Llavors, la gent necessita fer treball de força previ per preparar bé això, i el tema digestiu, acostumar-te a beure i a menjar durant la prova. Això és un altre tema que s'ha de treballar. Molt. Amb Beure això i menjar, som capaços això. de fer virgueries. Beure i menjar. I això és molt. I els nutricionistes feu virgueries. Sí. Bueno, sabem que cal... Sí, podem... Ara pensant en això, aquesta nit hi ha una noia que correrà l'Ultratrail del Montblanc, que és d'aquí Vic, viu per aquí a la comarca, i són 160 quilòmetres. 160 quilòmetres, el seu objectiu és fer-ho en 24 hores, i aquí lo important és tot, o sigui, una ment de ferro, que tinguis clar l'objectiu, aquesta motivació, que estigués entrenat, però sobretot el sistema digestiu, que sigui capaç d'aguantar 24 hores, d'anar menjant al vent, i això la portarà a l'èxit, no?, de poder arribar. En el teu cas, quan feies maratons, com et preparaves nutricionalment, per exemple? Nutricionalment, aviam... Malament. No, jo feia una sobrecàrrega. Deixa'm dir una cosa, que és que el teu fill és nutricionista i, a més, està especialitzat en nutrició esportiva, també, eh? Vull dir que realment ni tenim-t'ho a casa, eh? No, és nutricionista esportiu, d'esportistes d'èlit i d'equips de futbol d'èlit, ho ha estat treballant, vaja, ara no, ara està aquí a Barcelona, però no, amb això parlem poc de feina, sempre, tant de la meva com de la seva. Ho separeu. Sí, tot això es separa, a casa sempre s'ha separat, i reconec que no, reconec que no li he demanat mai consell, però sí que he vist com aconsella, per exemple, això, un company que està fent ara ultratrails, que té alguns problemes, i per tant, aquests consells. A mi em van donar un consell, aquesta persona mateix que em va dir fes el doble, i ell corre ultratrails, correrà aquesta i té la meva edat, Montblanc, O sigui que sí, ha fet Montblanc i 66. El consell de l'amic, vinga. El consell diu... que el qui no ha fet maratons no ho sap, és, primer, si és millor anar amb samarreta de tirants. Segona... Samarreta de tirants per què? Per les rossadures, etc. Llavors, les samarretes aquelles que deien Imperi, que no he sabut mai perquè s'han dit Imperi, però és igual, d'aquestes de tirants. Sí, és veritat. I això, busca-ho. Jo buscaré perquè es diu Imperi. Mai trobar. L'altre és embadornar-te de vaselina, perquè això tindrà tots els plecs ben embadornats i els mugrons. Perquè ja quan passes al quilòmetre 30... Fa mal. Sí, mal, i qui no, arriba sangrant. I la tercera em va dir, menja tot el que puguis i t'entri. Cosa que no és gaire, ja ho sé, però des d'aquest punt de vista jo, com ho faig, és sobrecarregava d'hidrats de carbó uns dies abans, 3-4 dies abans, el dia de la marató, 3 hores abans, esmorzava bé, hidrat de carbó, algun suc, alguna peça de fruita, i després, sí, més o menys uns 60 d'hidrats de carbó cada hora. Els gels ja m'ho donaven i amb això anava aguantant, i jo problemes estomacals no n'he tingut, que és una sort. No, ho veig perfecte, perquè ho va fer-ho. Vull dir, per tant, perfecte. La qüestió és que sempre es poden polir coses, però en el seu cas perquè era fàcil, tenia pocs problemes. Però hi ha molta gent que això no li aniria massa bé. I quan estem corrent molta estona, el sistema digestiu s'afecta. O sigui, hi ha una part de patologia. O sigui, l'esport, de forma aguda, crea problemes, que llavors se solucionen, no hi ha problema. Però si algú té el sistema digestiu, hi ha una mica tocat per alguna cosa, o l'absorció no acaba sent massa bona, o hi ha una petita intolerància, s'acaba agreujant. Llavors, per això hi ha gent que no li costa, entrenant la gent no menja o no beu, i el dia de la cursa volen menjar i beure. I la majoria de gent això no ho tolera. I s'ha d'entrenar igual que entrenem qualsevol múscul. 60 grams hora
pot estar bé o pot ser insuficient, depèn del cas, però ara parlem, ens movem això entre 60, inclús arribant a 100 grams. El tema és també aquesta quantitat que puguis ficar farà que puguis anar més ràpid. Si no poses prou gasolina, doncs hauràs aixecar el peu del gas i aniràs més a poc a poc. I jo hidratar-se molt, no? El consell és molt ràpid, no feu cas del que jo digui. Habitualment, aquest podcast consulteu un nutricionista, consulteu el Toni, un altre nutricionista. Sí. Jo ho dic perquè després aquí no hi hagi això, que algú reclami i digui, escolti... No, És que el doctor Gimón va dir... Però a nivell general... No feu cas del que jo digui o del que jo faci més A nivell general l'estructura està ben pensada. El tema és que hauríem de saber, com que ell no té problemes de rampes, no té problemes d'altres situacions, per tant, aquí és un avantatge, juguem amb avantatges. Quan hi ha gent que té problemes de diferents tipus, és quan hem de ser més fins. En el seu cas seria anar a polir coses per ser millors, però a nivell global el podia fer, els feia bé i no hi havia... Però la majoria de gent no passa, eh? No. L'altre dia un conegut meu que s'està entrenant, el fill d'un conegut meu, i el problema que té és el de rampes i em va demanar si podia consultar, en aquest cas, el meu fill. Però dir que la gent té aquests problemes. I jo amb això el tema de la hidratació, que cada persona suem diferents quantitats, perdem diferents quantitats de sodi, i aquí sí que necessitem estimar-ho bé. Exactament, i el ritme no és el mateix. És a dir, per exemple, clar, jo si faig amb 4 hores i mitja no és el mateix que una persona amb la meva estructura que ho faci en 3 hores, és a dir, la manera de suar, tot. Per tant, és molt personalitzat, això. A veure, que tenim aquí l'Isaac Romero molt eficaç. El terme samarreta imperi es veu que l'origen del nom està relacionat amb l'època franquista a Espanya. Diu, durant la dictadura de Franco, aquesta samarreta va ser molt popular entre els homes de classes treballadores i sovint es portava sota la roba de feina o com a peça informal. Diu, en aquell temps, Espanya era coneguda com l'imperi per la retòrica del règim i la gent que la portava sovint eren obrers o persones de classe treballadora que representaven una part important de la societat espanyola. Per tant, el terme imperi no fa referència a un imperi real, sinó que és una expressió irònica o despectiva que s'utilitza per referir-se a aquesta peça de vestir associada a la classe treballadora. Què us sembla? No ho sé, però és una bona... És bona. Ha transcendit en el temps, que és com els bolis Vic. Sí, no. Mira que ho he buscat, això, perquè jo pensava, l'imperi, això de què té de veure amb el ChatGPT fa virgueria. Sí. Doncs això, si és ChatGPT, segurament s'ho ha inventat, Vés a saber. I el que és important que parlàvem de que potser no cal fer la marató o tenir aquests objectius, però sí que és fer esport cada dia, trobar-se bé. Aquí també hi ha un tema molt relacionat també amb l'Alzheimer, que crec que va molt relacionat, que és l'exercici físic, que no solament en la part muscular, sinó el cervell. Tots els beneficis que s'han demostrat de l'exercici físic amb el cervell, que millora el metabolisme energètic, que generem noves neurones, que això és una cosa que no es pensava, que es pensava que no era viable, generem noves neurones, generem més connexió entre neurones. Això ens ho porta l'exercici físic. Llavors, aquí es tracta de... L'objectiu és no ser sedentaris. O sigui, no és tant fes molt esport, sinó no siguis sedentari. I aquí m'agradaria una mica saber això, no? Aquesta part relacionada amb l'Alzheimer. Absolutament. Mira, jo per exemple, si ara aquí preguntéssim a la Maria o li preguntem a l'Isaac o les persones que estan aquí a l'estudi, o sortim fora i li preguntem a la gent, escolti, la malaltia del cor, no?, de l'accident vascular cerebral, l'ictus, vaja, l'infart, es pot previndre? La majoria de gent ens dirà que sí. No? Que sí, ens citarà un llistat de... Sí, tenir una vida saludable, de factors, fent un exercici, Si jo dic, escolta, l'Alzheimer es pot previndre, algú ja s'encongirà d'espatlles perquè es pensa que això és algo que va lligat amb l'edat, no? Que has de passar per aquí. Si et toca, et toca. I si et toca, tu ho has dit. Si et toca, et toca. Home, doncs l'Alzheimer es pot previndre. I de manera teòrica, però s'ha estimat que les fraccions atribuïbles són més o menys que un 40% de la malaltia es pot previndre, o si més no, enlentir, endarrerir el seu inici. I quins són aquests factors? Doncs el Toni ha dit un molt important, que és l'educació, és a dir, des del que tu fas de petit, que vol dir educació, i ja parlo d'educació reglada, la de l'escola, O sigui, rebre una educació, això ja és important. Del que estem parlant ara, de l'exercici físic que tu facis, d'aquesta vida saludable, de la nutrició que tu prenguis, d'aspectes tan i tan importants com
a l'aïllament social, és a dir, tot el que és la relació social que tu puguis tenir, és a dir, la soledat no volguda és un factor de risc, i tot això fa que previnguis no només el cor, sinó també el cervell. I hi ha aquesta dita que es diu tot allò que va bé pel cor va bé pel cervell. I això és important que ho tinguem present. I l'exercici físic i la nutrició és cabdal en aquest sentit. I, com dèiem abans, la prevenció, quan abans, millor. I en aquest cas de l'Alzheimer diem l'educació infantil, l'educació de primària, de secundària, etc. Tot això ho hem de tenir molt present. Allò que va bé pel cor, va bé pel cap, pel cervell. Inclús afegiria, si permet, que és el tema del dormir, que el descans, que la gent dormim poc, malament, i el descans és el moment ideal perquè el cervell faci totes les tasques de recuperació, de regeneració, i és acumulatiu, el negatiu que anem perdent hores. Llavors, aquesta part important del sistema limfàtic que vagi netejant totes aquestes substàncies, crec que també és un altre factor, i aquest és senzill d'aplicar, perquè és una cosa senzilla, no? Descansa bé, dorm bé. Migdiades? Les migdiades és, parlar malament, l'hòstia, perquè les migdiades, en anglès el nap, que hi ha molts estudis amb aquestes migdiades, que és un tema interessant, El que sabem ara de les migdiades amb esport, i podem aplicar l'esport a qualsevol clínica, a qualsevol aspecte. Sabem que si la persona dorm les hores que ha de dormir, doncs aquestes 8-9 hores, i a més fa una migdiada de 20-30 minuts, tenim com un extra, una bola extra que tenim de capacitat cognitiva, de capacitat física, sempre i quan dormim les hores que hem de dormir. O sigui, si no dormim les hores, aquest extra La migdiada no ens servirà de gran cosa. Sí, ens pot salvar aquesta mica. Però el fet de dormir la migdiada més l'altra millora les capacitats cognitives, que això es va demostrar amb esport, en molts testos, però també a nivell de gent del carrer o gent que busquem aquesta millora. El que recomanem amb esport, que això també ens parla, que és què cal fer. Abans d'anar a dormir, és a dir, fer aquesta migdiada, prendre un cafè. Abans. I diràs, per què? Això no ho sabia. Perquè el que ens fa prendre el cafè abans, el cafè, la cafeïna té 20-30 minuts de fer efecte. O sigui, quan prenem un cafè que vas amb el cotxe i tens son i et prens un cafè i pares, no és la cafeïna. És el sucre que porta cada mica de cafè o és el parar que t'ha activat. Tarda 20-30 minuts. Per tant, es recomana amb esport, si algú fa la migdiada, prendre el cafè abans, quan et lleves la cafeïna comença a fer efecte, i la part negativa, aquesta mica d'atordiment que podem tenir de la migdiada, te la soluciona. Doncs té tota la lògica i... Perdó. Vull dir que és un tema molt... Si volem tenir aquest extra benefici, descansem bé i la migdiada. Son i Alzheimer estan perfectament relacionats, és un factor de risc i relativament fa poc un dels estudis de la Fundació, precisament, que s'acaba de publicar, doncs va amb aquesta línia, i això és també una evidència bastant consolidada, i tu ho has dit, 20-30 minuts. No és una siesta, no és siesta de pijama i orinal. No és siesta de pijama i orinal, que se'n deia abans, ja que ens en anem a l'imperi, doncs siesta de pijama i orinal, no. No cal. Aquests 20-30 minuts de descans. Doncs escolta'm, ens quedem amb aquests consells, també això de fer el cafè just abans de fer la migdiada i moure'ns, alimentar-nos bé i el descansar. Aquesta tríada que seria la clau també per... Més que moure'ns i no ser sedentaris, sobretot, perquè hi ha gent que sí que fa esport 1 hora, 3/4 d'hora al dia i la resta del dia està mort. Llavors, els efectes negatius d'aquest sedentarisme a les altres hores et neutralitzen els efectes positius de l'exercici. O sigui, estem actius, pugem escales, correm, movem-nos i això serà fantàstic. Doncs així ho farem. Doctor Josep Maria Argimon, ha sigut un plaer. Moltíssimes gràcies per haver vingut a La Clau de Toni Solà. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Toni Solà, tu no t'escapes, a la propera estàs aquí. Fantàstic, molt bé, doncs merci. I a vosaltres espero també sentir-vos i escoltar-vos a l'altra banda. Fins la propera. La Clau, femení. Allò que cal conèixer per entendre una cosa, per saber-ne la solució. A cada capítol, un convidat. De cada convidat, un problema. I per cada problema, La Clau de Toni Solà. El podcast per donar vida als anys. Estàs a punt per la propera clau? T'hi esperem! I recorda que també pots descobrir el secret per viure amb més qualitat a tonisolà.com i al perfil @ToniSolàPérez d'Instagram.